compañeros con este proyecto activo, ¿eh? Ya son compañeros para que usar un taller o un proyecto que cambiará las cosas de vida. Molt contenta per tot, pel treball que hem fet totes, per com ens hem desenvolupat en les explicacions davant del jurat. Hi ha molta gent jove que té moltes idees i no es veu capaç de desenvolupar-la. Llavors, gràcies a aquest projecte, hem pogut desenvolupar una idea que va sorgir d'una classe. M-School és un projecte, és una iniciativa de Mobile World Capital molt important. Mobile World Capital pretén fer servir la tecnologia mòbil per transformar la societat. I M-School precisament comença des de les bases de la societat, que són els nens. The Ayuntamiento de Barcelona, GSMA and the Generalitat de Catalunya are all focused, coming together, working towards this one single goal. It's been a fantastic experience. El projecte M-School ha representat pel Departament d'Ensenyament continuar amb la línia d'innovació educativa, amb les tecnologies de la informació, una línia que té 30 anys de continuïtat. Han tocat tots els àmbits, però sí que hi ha una cosa en comú que és molt interessant i molt important, i és que tots els problemes que han volgut solucionar amb el disseny i desenvolupament de l'app són problemes del seu entorn, que era també una de les condicions del projecte. De tots anàvem fent una part, alguns anàvem fent l'app inventor, altres els balsàmics. Entre tots hem fet tot. Pensàvem que seria molt difícil fer una aplicació, però quan t'hi poses i li fiques dedicació, és fins i tot divertit. Crec que una assignatura que ha sigut molt instructiva tant per ells, una motivació, una cosa diferent, en què ells han vist com anaven marcant en molts moments la seva pauta de treball. I per nosaltres engrescador en quan veus que l'alumnat hi gaudeix fent-ho, no? Al començament pensava que seria molt difícil i que no funcionaria, però al final, amb l'ajuda dels professors, ens ha sortit. El que hem fet ha sigut un curs adelantat. Nosaltres hem anat fent una aplicació pel nostre compte, els professors, i ha anat molt bé perquè ens hem trobat els problemes que els alumnes han trobat, però abans. Fer que la nostra aplicació arribés a altres països o que a la gent li agradés el que fem o el que hem fet, estaria orgullós. És una xarxa social en la qual tu publiques la teva roba per tal que la gent pugui conèixer el que més t'agrada i tu puguis saber què els agrada als altres. Però que necessita una recepta que sigui bona, que es faci en poc temps i que sigui fàcil de fer. Si obres aquesta aplicació, se t'obre un mapa i et diuen les coses que estan més a prop. Hem descobert que és una cosa bastant assequible, que si tens coneixements bàsics ho pots aconseguir fer. El més important ha sigut aprendre a treballar en equip, i he après molt sobre informàtica i a comercialitzar i a entrar una mica en el món laboral. Una experiència positiva que tu t'emportes i que sempre portes a sobre i pots enfocar directament els estudis que vols escollir. Són projectes molt interessants per gent jove que comença a introduir-se en el món de la tecnologia, bones idees i ben encaminades. Tot el treball que han fet i el fet que hagi estat una experiència educativa per ells, que hagin après realment el que són les tecnologies digitals, però també com desenvolupar un projecte empresarial. Apuntats del que serà el dia de demà, la vida quotidiana, que comptarà amb molts instruments tecnològics que li ajudaran a tenir una vida de més qualitat a la ciutadania. Beginning of a new dawn, a new era, and teaching kids the value of learning how to program and learning something that maybe they wouldn't have learned in their normal education process.